camí de la roca dreta. Hi ha ferros i tot, eh? Sí, hi ha ferros. ¿Puedo subir? Doncs vinga, puja, puja. A veure com ho fas. Esto se puede hacer sin ferros. Sí, aquí, això encara no és la ferrata, això és l'aproximació. Però vés pels ferros, Jan. Però esto se puede hacer sin ferros. Va sobrat, el Jan, va sobrat. Mira, que voy yo, soy la crack. Va sobrat, Jan. Espera't aquí dalt, Jan, que vinguem tots. Vinga, Mariona. Això només és l'entremés. No és aquí encara, encara no és. Ah, avi, esto es verdad. Però tu segueix pujant. Tu segueix pujant, amunt, amunt. Ah, espera, arriba. Segueix el camí, sí. Yo aquí no puedo, esto es para... Esto no es, esto es para... Sí! Guau, que difícil. Oh! Vine, vine, Jan. Jan, com ho veus això? Fàcil. Sí? Quan... Sí, però aquí com ho cojo? Tengo que coger este. Pues sí, agafa. Sí, que arriba, sí. ¿Me puedes poner un seguro? No tienes. No arribes? Estoy manchado. Ah, pues baixa. Vinga, Jan, amunt. L'últim pas ja, ja estàs a dalt. El pas de l'extraplom, molt bé. Ah, ja, ja, ja tens l'últim ferro ja. Oh, oh, que vértigo. Mariona, com ho veus? Ah, jo veu bien. Sí? Fàcil? Fàcil. Oh. Ja està arribant, mira, mira. No vagis tan de pressa que no et puc assegurar. Mariona, hola. Què, Mariona, què tal? Ja estàs a dalt, no? Sí. Què t'ha semblat? Muy guay. Sí. Sí? Hola. Muy bien, venga, el rappel. Lo más difícil del rappel, ¿sabes cuál es? La salida. El primer metro, una vez que estás ya metido, ya gira tanto por la mano. No, el cable no t'has d'agafar del cable, t'has d'agafar més de les grapes. Sí, molt bé. Vinga, amunt. Molt bé, vinga. Ui, això està xupat ja. Ja estàs a dalt. Ara. Molt bé, Jan, aquí. Molt bé. Molt bé. Perfecte. Vinga, amunt. Ui. Ja està, vinga. Ara els ferros a dalt, a veure si pots. Vinga, amunt. L'últim pas, ja estàs a dalt. Molt bé, molt bé. Ja està. Ja estàs. Molt bé. Bravo. Ja estàs. Va. Què tal el ràpel? És difícil o fàcil? M'agrada molt i me pensava que era més difícil, ha sigut molt guai. El més important és confiar en la corda. O sigui, si tu confies en la corda i baixes tranquil·la, no hi ha cap problema. El problema és que si vas amb por, quan vas amb por és quan ho fas malament. Ara ho vas molt bé, no? Doncs vinga, va, sí. Vés baixant, a poc a poc. Vale. Jan, què tal el ràpel? Domines la tècnica ja? Sí. Sí? És fàcil o difícil? Fàcil. La primera vegada has fet un pèndol, però les altres ja no, que no? No. Vinga, doncs endavant, cap avall. Ara hem de recollir tot el material. Aquí tenim quatre arnesos, les cintes d'assegurar amb el dissipador, les baguetes, els mosquetons,
els reparadors, els buits, bueno, ara recollim tot el material i ens anem cap a casa, que ens està esperant una paella marinera.